Ens trobem al final de la Vall de Cardós, concretament al bonic poble de muntanya de Tavascan. L'excursió que proposem avui és un passeig amb caiac o paddle surf pel llac de Tavascan. Al principi del poble trobareu el servei de lloguer, així com un responsable encarregat de fer les explicacions pertinents i marcar els límits accessibles del llac. Es pot realitzar caiac individual o en parella i, si ho preferiu, es pot llogar paddle surf. Una modalitat de rem dret sobre una taula de surf que, en aigües tranquil·les, la corba d'aprenentatge és molt més ràpida, podent-ne gaudir gairebé des del primer moment. El llac és preciós, situat a l'inici del poble i sota muntanyes emblemàtiques del Parc Natural de l'Alt Pirineu. El llac rep les aigües del riu Noguera de Lladorre i del riu de Tavascan i forma part del complex hidroelèctric de l'Alt Cardós. Un conjunt d'infraestructures que engloba l'estany de Certescans, el llac més gran dels Pirineus, l'estany de Romedo, el pantà de Graus i la presa de Montalto. Tot el complex treballa conjuntament per produir energia elèctrica. L'infraestructura és faraònica i podeu fer una visita guiada a dins de la central realment espectacular. Aquesta activitat refrescant s'afegeix a moltes rutes i sortides que es poden realitzar per la Vall de Cardós i que podeu trobar en el canal. Us en deixem unes quantes a la descripció. Des del llac de Tavascan ens acomiadem. Esperem que us hagi agradat. Fins a la propera sortida.